L'audiència jutja per estafa l'empresari Fernando Palazuelo. L'acusen els socis que van promoure amb ell un edifici d'habitatges a Palma. El promotor, que acumula altres condemnes per coaccions i moving immobiliari, assegurava avui que va perdre doblers amb aquest projecte. L'empresari Fernando Palazuelo torna a seure al banc dels acusats. En aquesta ocasió, acusat d'estafa pels socis que varen participar amb ell en la construcció d'una promoció d'habitatges a Palma l'any 2004. Són quatre particulars, entre els quals hi ha el germà del promotor, que diu que varen posar 70.000 euros de capital per a la promoció i que Palazuelo mai no els va rendir comptes. La societat va fer fallida i va quedar en mans d'administradors concursals que, segons l'advocat de l'acusació, diuen que a l'operació hi va haver beneficis. Palazuelo diu al contrari, que en aquest projecte es varen perdre entre 600.000 i 700.000 euros pels sobrecostos de l'obra i per la crisi. La Fiscalia no veu delicte a la causa i demana que l'absolguin. El 2006, Palazuelo ja va ser condemnat a pagar 73.500 euros per assetjar uns inquilins a l'edifici de les Torres del Temple de Palma. Abans s'havia estat condemnat per coaccions per haver expulsat uns ocupes d'una altra de les seves obres. Ara ja fa uns anys que viu a l'estranger i actualment es dedica a fer negocis al Perú i als Estats Units. Y ha sufrido la crisis económica española.